DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo. Molt bona nit a tots els amants de la música i sobretot als DJs. Avui tenim una participació a la diari pensada des del punt de vista dels DJs i jo mateix, Manel López, que sóc l'encarregat de portar-vos uns continguts que de ben segur us agradaran moltíssim. Avui tenim el mestre Mike Platinas, que ens parlarà d'artistes reconeguts que han tingut errors a les seves cançons. També tenim la salutació d'Ariel Stivel, membre fundador i vocalista de la mítica banda Tequila. DJ Milu, un dels DJs que us fa ballar a les pistes de molts esdeveniments. JM Sánchez, amb els clàssics ballables. DJ Feren, amb consells per als DJs. A més, tindrem, com sempre, novetats. El passat dimecres, dia 5 de juliol, el col·lectiu dels DJs de Lleida vam organitzar un sopar especial que va reunir a més de 50 DJs de la nostra ciutat. Aquest esdeveniment, promogut a través de la nostra pàgina web i xarxes socials, tenia com a objectiu celebrar el reconeixement oficial dels DJs com a artistes, així com abordar altres temes rellevants del sector. Entre els assistents hi havia DJs de fa dècades que posen música des dels inicis dels anys 70 en emblemàtiques sales com Sistema, Crackers, Scarlett, Trident, Big Ben o la mateixa Wonder, a més de nous talents que animen els esdeveniments en sales actuals. Avui porto aquesta samarreta que veieu de la mítica discoteca Wonder, ja que la setmana que ve, dissabte 15 de juliol, tenim una festa per fer homenatge a la desapareguda discoteca Wonder, amb la participació de companys de luxe com Julio Posadas, DJ Joseph i jo mateix, que farem que sigui una nit inoblidable rememorant els grans clàssics que van sonar a l'època daurada del Remember. Espero veure-us a tots. I ara anem primer a la salutació del fundador i vocalista de la mítica banda Tequila. Hola, este es un saludo muy grande para los DJs de Lleida, que les mando toda la fuerza del rock and roll y de la música para que sigan ahí dándole duro. Tot un luxe que el cantant Alejo Stivel ens enviï una salutació als DJs de Lleida. Ara és el torn d'una salutació de la nova generació de DJs de Lleida. Hola, soc el Milu i envio un saludo a DJs de Lleida. DJ Milu, un d'aquests DJs que us fa ballar a les pistes de molts esdeveniments de les nostres terres. La primera novetat de la nit és el nou senzill Paradise de Sofia and the Giants i Purple Disco Machine, que continua l'exitosa col·laboració entre ells. La cançó promet ser l'himne de l'estiu de 2023, oferint l'estil característic de Sofia i les vocals envolvents, juntament amb el toc discotequer de Purple Disco Machine. I a continuació connectarem amb Mike Platinas. I'm working overtime, tired of my 9 to 5. Tonight I'll lose myself in the lights. 1:45, got nothing on my mind. Dressed up so dynamite, dynamite. Ooh, I'll take you to my paradise. Ooh, I'll take you to my paradise. I'm gonna kiss somebody, drink that honey, gonna move my body tonight. I'm gonna lose composure, night's not over till it's raining glitter, alright. Ha arribat el moment de parlar amb una persona que no cal ni presentació, perquè ja el coneixeu, almenys els que seguiu aquest espai o aquesta col·laboració a la diari. Sí. Bona nit, Mike. Doncs bona nit a tothom, bona nit als que ens veieu a través d'internet, a través de YouTube, a posteriori, però sobretot bona nit als que ens veieu en directe, als que ens veieu cada divendres a l'espai DJs de Lleida, a la diari del Santi Roig, a Lleida Televisió. I bona nit, Manel, com estàs? Molt bé, mira, avui estic molt content,
Però ja saps que te podria dir moltíssimes raons. Sí, sempre. Però ha arribat el bon temps. Sí. La veritat és que últimament ens estan passant coses bastant positives. Sí. Per exemple, l'altre dia vam fer el sopar de DJs, que érem més de 50 DJs sopant. Brutal. Espectacular. I a l'estiu venen també bolos d'aquestos que són especialment curiosos, com el que farem de Wander d'aquí una setmaneta i poc. Vull dir que hi ha coses molt positives. Estic parlant amb un dels meus mestres, almenys de les persones que més he valorat a la meva vida, que és Mike Platinas. Gràcies. O sigui que realment puc estar molt content i que podem parlar de coses que ens agraden. Sí. I a més avui tenim el programa número 70... Quin era? Quin número és? Avui? Busca la xuleta. 75. 75 n'hem fet ja. Portem 75 programes parlant de música. Però és que parlem de tot, de moltes coses relacionades amb la música. La música, el que envolta la música moltes vegades és matemàtiques, moltes vegades és ciència, i tant. Moltes coses. I avui, saps de què parlarem avui? Avui parlarem d'errors, de fallos, de cagades, parlant en plata, parlant amb totes les paraules, perquè hi ha grans artistes, grans genis al món de la música, però ni els grans ni els genis s'escapen de cometre errors. I avui comencem una nova sèrie. Saps que tenim diverses sèries obertes. Tenim la sèrie de tecnologia d'àudio, tenim la sèrie de les anècdotes, tenim la sèrie dels videoclips, la sèrie de les portades. Tenim diverses sèries que, depèn de la inspiració del moment, anem fent programes en alguna d'aquestes sèries, no? Avui obrim una sèrie nova, que a més riurem molt, perquè veieu, per desmitificar una mica les grans llegendes de la música. I saps amb qui començarem? Deu de ser algú que té un nom molt estrany, no? Manolo Escobar, tot un autèntic clàssic de la música. I a casa meva, quan jo era petit, se sentia molt. Sí o què? Doncs mira, veus? Perfecte. El Mi Carro ho tinc aquí. Home, el Mi Carro és mítica. Però també hi ha una altra cançó mítica de Manolo Escobar, que és No me gusta que a los toros te pongas la minifalda. I resulta que aquesta frase és incorrecta. Escoltem-la. No me gusta que a los toros te pongan la minifalda. No me gusta que a los toros vayas con la minifalda. Sabeu quina cançó és, no? Doncs aquesta. La forma correcta d'aquesta frase seria més o menys no me gusta que cuando vas a los toros te pongas la minifalda. I fa el que s'anomena elipsi, és a dir, que es menja un tros de la frase, però se la menja amb tant en castellà com en català. Hi ha elipsi que es poden fer i que són correctes. Per exemple, quan tu dius yo me voy de mi casa, el jo te'l pots menjar, pots dir me voy de mi casa i és correcte, no cal posar el jo si no vols, no? Però en aquest cas sí que s'hauria d'haver posat, per tant és un error que jo no li acabo de perdonar, perquè hauria d'haver buscat una altra combinació, Manolo s'havia fet un tinto de verano. Manolo. Un altre dels grans de la història de la música a Espanya, que és una noia que ens va enamorar tots quan era nena, estem tots enamorats de la Marisol. La Marisol és mítica, no? Sí. I hi ha una cançó d'ella molt xula, molt guapa, que es diu Corazón Contento, que en un punt de la lletra diu yo quisiera que sepas que nunca quise así. I el correcte seria yo quisiera que supieras que nunca quise así, però diu que sepas. Escoltem-ho. Quisiera que sepas que nunca quise así, que mi vida comienza. Eco ha dit, Doncs això és erroni. Està mal. Home. És incorrecte. Molt incorrecte. Però bueno, almenys té alegria. No, això és seguríssim. Home, a veure, perquè té el cor content, o sigui que alegria ja. Això segur, la Marisol té grans cançons, tenia grans compositors darrere d'ella i a més cantava molt bé, especialment quan era nena. Aquí, una miqueta ja més jove, cantava bé,
però no era tan espectacular, però quan era nen era bastant espectacular com cantava, realment. I en una època històrica similar, és a dir, fa molt de temps, a l'època dels nostres pares, no? Doncs podríem saltar una altra gran estrella, que és la Concha Velasco, i la seva cançó més famosa, que per cert l'any 65 va ser número 2 a Espanya, en vendes, és La Chica Yeye. És la cançó seva més coneguda, però hi ha una fotuda pota bastant important a la lletra. Diu, no te quieres enterar que te quiero de verdad. Bé, y tú no te enteras algo, sino que te enteras de algo. Me entero de algo, no me entero de nada. Tu no dius no me entero nada, dius no me entero de nada, el de hi ha de ser. Per tant, la forma correcta seria yo quisiera que no te quieres enterar de que te quiero de verdad, no? Escoltem com ho diu malament, com es menja el de, escoltem-ho. Enterar que te quiero de verdad, no te quieres enterar. Que es menja el de? Clar, i més d'un podria pensar, home, però és que igual no li quadrava el tema de les síl·labes i tal, a l'hora de cantar posava no te quieres enterar de que te quiero de verdad, sona estrany, no? Sí. Però jo proposaria una lletra alternativa. Però jo crec, Mike, que aquestes coses igual les hem sentit tantes vegades que ara la forma correcta ens sona malament. Clar! Efectivament, tens tota la raó del món. Ho tenim tant al nostre inconscient col·lectiu que ens sona estrany si ho escoltem bé. Però jo proposo una lletra alternativa, que seria no te quieres enterar, yo te quiero de verdad. Si dius no te quieres enterar, yo te quiero de verdad, quadra amb síl·labes. No queda malament del tot, no? El sentit és exactament el mateix, no? I que serien dues frases diferents. No te quieres enterar, punto. I una altra frase, yo te quiero de verdad, punt. En aquest cas, estaria sintàcticament i morfològicament seria correcta la frase, gramaticalment seria correcta, i en canvi l'original no és correcta. Anem a una altra, va. Saltem molts anys després. Anem a Carlos Goñi, del grup Revolver, que tenen grans cançons. Hi ha una de les seves millors cançons que es diu Besaré el suelo. Hi ha un tros de la cançó que diu això. Contra más frutos consigo, más cerca estoy de perder. Que grinyola una mica. Això de contra más frutos consigo. Bé, això molta gent ho diu, És important que tinguem clar que contra indica oposició. Contra és oposició. Mentre que cuanto indica quantitat. Per tant, seria cuantos más frutos consigo. Correctament. Cuantos más frutos consigo. I no contra más frutos consigo. No. Com veieu, els grans també s'equivoquen, com estàvem dient. I anem a un altre dels grans. Aquest és molt gran. Aquest és el que anava a les places de toros a triomfar molt als 80. Totalment, sí senyor. I els emplenava, era un supercrac. Bé, i ho és encara, Estem parlant del gran rockero por excelencia, que és Miguel Ríos. Té un tema seu, un dels seus millors temes, que es diu En el parque. I escolteu el que diu. Mientras que la ciudad se difumina en mi vida. Que ha fet mal a l'orella? Això de disfumina, mientras que la ciudad se disfumina. Evidentment, correcte seria mientras que la ciudad se difumina, no se disfumina. O sigui, perquè veieu que inclús els grans... A ràdio... A moto, a ràdio, a foto. Molt bé. Anem a una altra de Miguel Ríos, que en té unes quantes, Podríem fer un programa sencer amb Miguel Ríos. Sap greu, però... Bueno, és que és així. Són curiositats, també són divertides. Són curiositats divertides, no? El dia que puguem farem aquí un programa especial de les pifiades nostres i també serà... ens agradarà. El nostre també serà divertit. No. I atenció, perquè hi haurà un de pífies que prepararem per la propera temporada de Mecano.
perquè Mecano en tenen unes quantes, Sí, bé. Seguim amb Miguel Ríos. I ja anem acabant per avui, Miguel Ríos, un dels seus temes més coneguts, és El rock de la cárcel. I diu això. Todo el mundo en la prisión corrieron a bailar el rock. Que ha sonat estrany? Todo el mundo en la prisión corrieron a bailar el rock. No. Todo el mundo en la prisión corrió. Todo el mundo corrió, no todo el mundo corrieron. Perquè, com dius tu, ho hem escoltat tantes vegades a la lletra que ja ens sona bé. Sí, sona normal. Sona normal, doncs no. Com tota la vida. Doncs no, és incorrecte. Hauria de ser todo el mundo en la prisión corrió a bailar el rock i no corrieron. Mike, corrió. Sona malament el que tu dius, Que sona raro? És curiós que la forma correcta soni rara. Sí. Curiosíssim, Bé, doncs ara acabem amb un dels més grans. Aquest és... De fet, la cançó de la que parlarem ara va estar votada fa uns anys com la millor cançó en espanyol de tota la història. No són tonteries. La cançó es diu Mediterráneo. I, evidentment, estem parlant de Joan Manuel Serrat. Empujar al mar mi barca con un levante otoñal y dejad que el temporal desguace sus alas blancas y a mí enterrarme sin duelo entre la playa y el cielo. Us heu fixat amb el detall? Llegim la lletra, L'acabeu d'escoltar, però la llegim. Empujar, amb R, al mar mi barca con un levante otoñal y dejar, amb R, que el temporal desguace sus alas blancas. I a mi, enterrar-me, amb R, que em fa mal d'orella escoltar-ho, sin duelo entre la playa i el cielo. Evidentment, l'imperatiu és amb D, no amb R. Amb R seria l'infinitiu en castellà. Amb D seria l'imperatiu, quan tu dones una ordre. Empujad, amb D, empujad al mar mi barca, dejad que el temporal y a mí enterradme, con D, enterradme sin duelo. Això seria correcte. I ell diu en berra. Em sap greu, però... Aquí, ara mateix, jo crec que hi ha uns quants profes d'aquestos de primària i tal que deuen d'estar disfrutant amb el que estàs explicant tu. Segur. Perquè deuen de dir quina raó que té el Mike. És que la tinc, és tan simple. Hi ha unes normes d'ortografia, normes gramaticals, d'ortografia, sintaxi, morfologia. Hi ha unes normes per construir cada idioma, no? El cas de l'idioma castellà doncs, té unes normes ben clares i, a veure, els casos que hem comentat avui són errors claríssims, no? Però forma part del nostre llegat musical. I com tu dius, és curiós, si ho escoltéssim d'una altra manera ens sonaria estrany, no? Sí. Però, com a mínim, hem aconseguit, penso avui, parcialment, en aquesta primera part d'Error i Música, que és aquesta nova sèrie que hem obert, desmitificar una miqueta i tenir una mica clar que inclús els grans, inclús les llegendes, inclús els grans mites s'equivoquen. Haurem de fer una plataforma d'aquestes signatures que agafin a l'artista i li diguin has de tornar a regravar aquesta cançó amb aquesta lletra. Doncs, pensa que alguns ho han retocat i regravat, Alguns dels temes de Miguel Ríos, quan ell els ha cantat en directe, molts anys després els ha retocat. Mecano, quan va tornar a gravar... Bé, Mecano ho deixarem pel dia Mecano, però quan va gravar una nova versió d'una de les seves cançons més famoses, va retocar també i tal. Sí, alguns d'ells sí que ho canvien i ho retoquen amb el temps. I també hi ha una versió de... Espera't, quina era? Per mi la més famosa és la de Bailamos. Bailamos també. Aquesta és una cançó que, bueno... Bailamos. Si tu busques Bailamos, el diccionari no existeix. Bailamos. No. Clar, perquè Bailamos és amb accent a la O. Bailamos. Diria Bailamos, però Bailamos. En fi, coses del món de la música, amics. Espero que us hagueu passat bé i que hagueu rigut una mica i que tingueu clar que inclús els grans tenen coses a millorar. Mike, la setmana vinent ens tornem a veure i a més és final de temporada. És veritat. Prepararem petardos per aquí, farem una mica de festa, una copeta de cava. Sí.
I anirem cap a l'estiu. I farem la segona part d'Error i Música. I prometo que riureu també bastant i que se us trencaran alguns mites. Ens veiem la propera setmana. Gràcies, Mike. Bona nit. A tu, a vosaltres. Adéu. That's someone you can love and trust. It's so hard to put your love on the line. You know love will show its face in time. Some people all they want is fortune. Some people all they want is fame. Some people all they'll do is break your heart. There's got to be a better way. It's gotta be love. It's gotta be love. It's gotta be love for love. It's gotta be love. It's gotta be love. Oh, I need somebody, somebody, yeah. If you feel it in your heart for love. If you feel it for love. If you feel it in your heart for love. If you feel it, that's the only way to start. Yeah. 71 Digits i Robin S. reversionen el clàssic de la música de ball amb el nou rework Love for Love. El duo holandès presenta aquesta reimaginació oficial dels anys 90 en col·laboració amb Robin S., una llegenda de la música house i que promet ser un dels èxits per l'any 2023. I ja que parlem dels 90, anem amb la col·laboració de J.M. Sánchez, que com sempre ens parla de clàssics molt ballables. Bon vespre a tots els amics de DJs en Lleida. Anem a escoltar la primera de les cançons del dia d'avui. Es tracta d'un cantant de nacionalitat francesa que va destacar en la dècada dels 70, una pista que ha deixat una empremta inesborrable de la música disco, amb un ritme fascinant, amb una energia contaminant i convertint-se en una de les cançons més icòniques del gènere. El proper dia 14 de juliol farà 44 anys que va arribar al número 1 de les llistes dance dels Estats Units d'Amèrica. Anem a retrocedir en el temps amb Patrick Hernández i Born to be Alive. Estimats amics, tenim ara el plaer de presentar-vos una cançó que segurament us farà moure els peus i alegrarà els vostres cors, un clàssic de la música dance dels anys 90 que es va convertir en un èxit en les pistes de ball i en les llistes d'èxits d'aquell moment, i a dia d'avui continua sent un himne de la música house, un tema irresistible des de l'inici, fent-nos arribar un missatge de desig i alegria, parlant sobre el poder de l'amor i com pot transformar les nostres vides, un recordatori de que l'amor ens connecta i ens uneix. Aquí teniu Jomanda i Got Love for You, número 1, al 6 de juliol del 91. Fins aquí la nostra intervenció d'avui, dedicant, com sempre, aquests minuts als 80 i als 90. Bon cap de setmana en cabina, J.M. Sánchez per a tots vosaltres. Grans clàssics per poder ballar. I ara anem a algunes tècniques de DJ que ens porta el DJ Feren. ¿Tienes miedo o pánico a utilizar el micrófono en tus sesiones? En este vídeo te voy a traer un truco muy fácil para poder eliminar esos miedos y poder utilizar el micro para animar tus fiestas. El micrófono es una de las herramientas más importantes que tenemos en la cabina de un DJ. Nos ayuda muchísimo a conectar con la gente de la pista para crear un subidón dentro de una canción, para cambiar de géneros musicales o bien para hacer cambios de ritmo. Es muy importante practicarlo primero solo en casa con el micrófono y con los altavoces, o bien, si no tienes, no hay problema, con un teléfono mismo, para escuchar tu voz en directo y escuchar cómo se escucha tu voz. Luego, llevas este paso a la sala. Vas a escoger 2 palabras o 3 palabras, como por ejemplo, vamos arriba mi gente, o manos arriba. Algo muy sencillo, muy básico. Ya que lo has hecho antes,
sabrás cómo suena tu voz, intentarlo hacerlo por lo menos una vez o 2 veces esa noche. En tu próxima sesión, soy DJ Feren y esta noche vamos a bailar juntos. ¡Vamos arriba, mi gente! Por ejemplo, y de esta manera ya has creado una frase un poquito más grande y estás comenzando a utilizar el micro en tus sesiones. Intenta ampliar 2 o 3 palabras más a lo que estás diciendo. Cada vez lo harás mejor, verás que no pasa absolutamente nada si hablas al micrófono, al contrario, te lo van a agradecer mucho y estarán contentos que el DJ está animando la fiesta. Hasta aquí este vídeo, me despido de vosotros, soy DJ Feren y os mando un saludo muy fuerte a todos los DJs de Lérida. Grans consells que poden ser útils tant per a DJs com a professionals que han de fer servir algunes tècniques de DJs. Nosaltres acabem aquí, com cada setmana, que han sortit moltes novetats, com la nova de Raúl Alejandro amb Miguel Bosé, que no sé si és veritat. Nova de Quevedo, Nicky Jam, Taylor Swift, The Weeknd, el mixtape de Thalía. Ja ens agradaria posar totes, però no tenim més temps. Nosaltres tornarem la setmana vinent amb l'últim programa de la temporada i intentarem sorprendre-vos, com sempre, amb grans continguts. Moltíssimes gràcies per tot i balleu molt amb els amics, amb la família, amb el gos i si voleu, demà dissabte al Comèdia podreu ballar amb mi. Avui acabo amb l'últim track que hem fet el Santi Molina i jo mateix, Manel López, amb la formació Looper Funk. El títol és United States. Gràcies i adeu. DJ Lleida, amb Manel López, Mamomo.